Sense va ajudar la construcció de la llotja que es va descobrir a Amèrica. I un valencià, Alexandre VI, el papa Borja, va passar a governar l'Església Catòlica. L'edifici consta de tres cossos. La sala de contractació, l'edifici del consolat de mar i una potent torrassa que els articula. Completa l'espai un jardí amb tarongers que alegra el conjunt. La sala de contractació és coneguda popularment com a sala columnària. És, sens dubte, l'espai més famós de la llotja. En este espai disfrutem de la diversitat d'un ambient lluminós i canviant. Les vuit columnes entorxades exemptes es multipliquen amb les finestres situades als murs i creen un bosc verd. Les bases es deformen obliquament amb precisió i anticipen que tu les heu de mort. Els bombons giren i es servissen com un carbó. Superior s'integra en les llibres de les pòntues, en una demostració de la decisió geomètrica. Pòntues de geometria esfèrica que avancen les tècniques constructives del segle XVI. En la sala de contractació hi havia la taula de canvis i depòsits de la ciutat de València. Institució financera municipal, creada gràcies al privilegi atorgat pel rei Martí Llumà en 1407. La seva missió era conservar no sols l'erari públic, sinó també en privat, d'on va resultar una útil oficina de mercaders i comerciants i també un banc segur per a tots. La llegenda que recorre la sala de subís les intencions de l'edifici. Esa famosa sola en 15 años de vida.